Minut 73 de partit, el Barça perd 2-1 contra el Sevilla. Bona combinació ara de Rashford, l'entrada sobre Valde i l'àrbitre assenyala penal sobre Valde perquè l'han agafat de la samarreta després d'una combinació amb Marcus Rashford, l'han agafat i l'àrbitre, que no s'ho ha pensat, mentida, sí s'ho ha pensat perquè ha tardat molt en assenyalar el penal. Xiula ja l'àrbit en la carrera Robert Lewandowski, que es prepara ara sí la passada de Lewandowski, el xut fora! I acaba de fallar un penal Robert Lewandowski al minut 75 de partit, que ha marxat desviat a l'esquerra de la porteria de Vlachodimos, a la dreta del porter, a l'esquerra de Lewandowski. Déu-n'hi-do, quina llufa! En el moment més decisiu del partit, en el moment on pots canviar les coses, on ho has de fer, on tots esperem que ho facis, Robert Lewandowski erra aquest penal. Vlachodimos, que tot s'ha de dir, s'havia tirat excel·lentment i jo crec que si el remat a dins ja arribava, però Robert Lewandowski acaba d'errar el que seria el 2-2 del Barça. Minut 75 de partit, Sevilla 2, Barça 1.